El 1979 encara no hi havia cap dona a la colla. 40 anys després, un 40% som dones. Dedicat a totes les dones que fan que el món sigui molt més gran, molt més amable. Dones valentes, dones silencioses, dones que criden i lluiten, que estimen, que pateixen. A vosaltres totes, senzillament dones.